silencio, anda. Ja està, Llibertat! Presos polítics! Llibertat! Presos polítics! Poden tirar res, Per què? sisplau? Estic tranquil. Cap a l'altra banda. No, senyor, ara per què? Fora, home! Fora d'aquí! Fora, vergonya! Quina vergonya! Vergüenza! Quina vergonya de gent! Vergüenza! Vergüenza dais todos, hombre! Vergüenza! Quina vergonya! Quina vergonya de gent! Vergonya que vingueu aquí, xulos! Tots xulos que esteu! Quina vergonya de gent! Quina vergonya de país! Sisplau, tira enrere, enrere. Cap allà o cap allà. Vergonya! És una vergonya, això! És un insult! Fot una costellada cap allà.